El govern espanyol justifica la coordinació dels Mossos perquè a Catalunya no es garanteix la seguretat de tothom. El secretari d'Estat de Seguretat, José Antonio Nieto, ha justificat la instrucció de la Fiscalia per coordinar des del govern espanyol l'acció dels Mossos d'Esquadra perquè a Catalunya no s'està assegurant la seguretat de tothom. S'ha referit al que, segons ell, va passar al Departament d'Economia dimecres a la nit, quan els antiavalots dels Mossos d'Esquadra van haver de tirar enrere els manifestants per fer un passadís perquè els agents de la Guàrdia Civil que havien estat escorcollant la conselleria poguessin sortir. Jo estic convençut que els Mossos d'Esquadra quan veuen aquestes imatges senten vergonya. Per a qualsevol policia això és un fracàs, perquè no es va ser capaç de contenir l'ordre públic, ha apuntat Nieto, que ho atribuï com dir existe a una falta d'efectius de la policia catalana. En declaracions a la Sexta, el número 2 del ministeri ha negat que hi hagi cap intromissió o limitació dels drets dels Mossos. En aquest sentit, ha indicat que el fiscal continuarà tenint el comandament, però que serà Diego Pérez de los Cobos qui coordinarà el dispositiu de les forces policials. Nieto ha assegurat que Pérez de los Cobos és una de les persones amb més qualificació, millor preparació i una trajectòria més àmplia per coordinar l'operatiu policial, i ha recordat que en tot cas, com sempre, serà la Fiscalia qui donarà les ordres. No li resta cap competència als Mossos. No hi ha cap intromissió, cap limitació de drets. Els Mossos segueixen depenent de qui depeni. Hi ha una operació que serà coordinada, nomenada, per Pérez de los Cobos. El comandament el té el fiscal, ha insistit. Ha posat d'exemple la gestió dels atemptats, on va ser la policia catalana qui la va coordinar per ordre del jutge. Al seu parer, aquesta coordinació es produeix per evitar que tornin a produir-se situacions com la que, segons ell, es va viure al Departament d'Economia, on hi va haver, ha dit, una falta d'efectius dels Mossos per garantir l'ordre públic i que la Guàrdia Civil pogués sortir de la conselleria amb normalitat. També ha esmentat la destrossa de vehicles. No es va ser capaç de contenir l'ordre públic. Què passaria en el cas contrari? Ha preguntat posant la hipòtesi que un grup de Mossos no poguessin sortir d'un edifici a Madrid. Precisament, ha indicat que l'enviament de més efectius policials a Catalunya també busca que això no es pugui tornar a produir, perquè ara mateix no s'està assegurant la seguretat de tothom. Nieto ha indicat que si es demana auxili policial per protegir una operació i passa el que va passar davant de la conselleria d'Economia, vol dir que alguna cosa ha fallat i que no pot tornar a fallar. I això és el que pretén evitar el dispositiu de coordinació que ha ordenat el fiscal, ha afegit. El secretari d'Estat ha afegit que connexent con Conex Pérez de los Cobos, no es tornarà a produir una situació d'aquest tipus. Sobre la destrossa de vehicles de la Guàrdia Civil, ha ironitzat que si això no és delicte pot ser d'aquí poc hi ha un problema de falta de cotxes. Què impediria que es convertís en esport nacional? Ha preguntat. Pel que fa al nombre d'efectius de policia espanyola i Guàrdia Civil a Catalunya, ha dit que els que hi ha són els necessaris. En tot cas, ha descartat que s'adopti una mesura d'excepció a Catalunya, i ha recordat que no es va prendre tampoc en un cas extrem com el del terrorisme d'ETA. En preguntar-li quin cos policial retirarà les urnes si és Colpunto Central o Loquen, ha indicat que qualsevol dels tres, en funció de les seves capacitats i nombre d'efectius.